dir que va ser un acte també de desafiament cap al govern central? Sí. El definiries? Ja he dit, no obeïm l'estat espanyol. Correcte. Totalment, i a més tenint en compte els aproximadament 100.000 outsiders que van tenir els partidaris de l'estat espanyol, no? Per mi el més interessant d'aquesta jornada és tota aquesta gent que està votant, fent una desobediència a l'estat que volen preservar. Això a mi em sembla una de les coses més interessants de la jornada i realment... Vols dir que té un punt contradictori, fins i tot, Pilar, en aquest sentit? És a dir, no és contradictori, desobeeixen a l'estat, però al mateix és gent que vol ser consultada, és gent que vol fer valer la seva opinió i al final hi gent que no ha dubtat a desobeir malgrat les amenaces de l'estat, que és una de les coses que s'ha de tenir en compte, perquè no només és una votació, és un context. O sigui, tenim totes unes setmanes anteriors amb notícies i amenaces de militars que s'estan entrenant per fer d'antiavalots. Tenim tota... Home, només hem de tirar de hemeroteca, vull dir. Jo ho dic aquí, cadascú que ho miri... Visca el victimisme. A veure, Toni, és una mica greu que diguis això quan s'estava dient una denúncia... Perdona, una... Em sembla estratosfèric. Això no va sortir a la Deixant de banda els militars. Deixant de banda... Negues que sortir... Igual que els avions que feien vols resant per amenaçar. Toni, va, el que hem pactat. Pilar, sisplau, acabes. Bàsicament, això es pot comprovar, vull dir, no és cosa que el Toni digui que és estratosfèric o no, això es pot mirar a les hemeroteques i mira que hi van haver una sèrie d'amenaces per part de l'estat espanyol dient que hi hauria unes conseqüències per a aquells que participessin a les votacions. No es va amenaçar la gent directament, però es va amenaçar els directors dels centres. Per tant, tota aquesta gent que pot... Tot és alquímia, eh? O sigui, el comportament de la gent que no participa és una de les coses que en ciència política és un misteri. Hi ha gent que per sistema no participa i per tant no sabem, no ens pot mobilitzar ni els unionistes ni els independentistes. Això està claríssim. Per tant, d'aquesta gent no se'ls pot atribuir un comportament polític determinat, perquè a més, en el moment en què la gent passa a participar, la mera participació pot canviar el comportament polític. De fet, això és el que fa... Per mi va ser un èxit sense... Jo coincideixo que va ser un èxit, Dani, pel següent, perquè, fixa't, fins i tot hi ha gent que ho compara amb altres eleccions, no? Amb eleccions anteriors o amb la votació de l'Estatut, jo crec que és incomparable. O sigui, tots els catalans que es van quedar a casa, 65%, home, algun problema deu tenir el sobiranisme que no aconsegueix arrossegar a una altra gent. I et diré una cosa, Pilar. Molta gent va votar que no, no? Sí. Doncs potser caldria pensar, caldria que et miressis per municipis. No. Entre nos i 6 nos, una bona tacada, gairebé 400.000, potser perquè no volien que els marquessin perquè no anaven a votar. Faré veure que he sentit això que acabes de dir. Perdona, a molts pobles de Catalunya ha passat això, i si no, mira't el resultat. Mira't el resultat. I després, deixa'm dir una cosa, i una última cosa. Sí, jo tinc la ment molt bruta, però a vegades encerts, tu fixa't. I després, el senyor Rajoy, que se deixi de mirar les coses per la televisió. La gent és intel·ligent per interpretar el que acaba de dir. Sí, perdona, perquè molta gent ho sap, o sigui que no tinc cap problema. No, això és la democràcia independentista, de dos en dos. No, Aurora i Pilar. A veure, calma, va. ahir no va sortir bé. La Pilar Caracera es trobava alguna cosa molt greu, ja no recordo què era, i Nacho Martín Blanco. Bueno, és que ja no ho comentaré. La gent no ha pogut sentir des de les seves cases. Fem una cosa. No, res, que la gent li posen una creu i llavors si vota sí, llavors si vota no... Jo no he dit això, jo el que he dit és que molta gent ha anat a votar perquè no volia significar-se. Només he dit això. I potser algú tindria que buscar on estan els vots. Això és increïble. Això és increïble. Que persones intel·ligents com sou vosaltres dieu això.